Jo, degut a la situació familiar, tinc el Fons de Solidaritat d'Aigües de Barcelona i Creu Roja em va trucar per fer aquest projecte, el projecte ONA. Durant tot aquest procés, l'eix vertebrador és l'apoderament de la persona. És a dir, ha de ser la persona la que sigui la constructora de la seva pròpia història i nosaltres només estem allà per acompanyar. T'assessoren en tema del currículum, de fer la carta, d'intentar conèixer tu mateixa, intentar millorar la teva autonomia, ser més activa a l'hora de buscar feina i sempre estan ahí, la veritat. Garantir un espai comunitari, relacional, en un moment on la individualitat i sobretot aquesta pandèmia està deixant aquest individualisme i aquestes malalties mentals que ens volen fer creure que això és un problema d'un. I jo sóc un ple defensor que és un problema de tots, del col·lectiu.